Què, on aniràs per les vacances de Nadal, nano? A Mataró. Això està a Espanya o Catalunya? Teòricament és a Espanya, però ara els catalans volen fotre el camp perquè els hi foten els calés per tot arreu i volen fer una espècie de referèndum i a veure així la gent què decideixen. O sigui, com una votació. Exactament, com una votació. I tant els que volen sí com els que volen no podran votar. Ja van fer una consulta, però el govern espanyol no li va fer gens de gràcia. I espera't, que ara ve el millor, escolta bé el que et dic ara. Volen portar a judici tots els que van organitzar aquesta espècie de consulta. Entre ells una tal Forcadell. O sigui, com si votar democràticament fos il·legal, no? És de boixos, veritat, no hi ha qui ho entengui. Però aquests catalans els tenen ben posats. I tant. Sí. Saps què fan per Nadal? Munten una cosa que en diuen pessebre, tots a casa. Pessebre? Sí, és una representació del naixement de Nostre Senyor. I posen tot de figures, com els Reis Mags, els pastors, i són tan catxondos que saps què hi posen allà al mig? Un tio cagant. Es veu que és tradició i li diuen el caganer. El caganer? Mare meva. I a que no saps qui sortirà als pastorets d'aquest any de Mataró? Ni idea. En Nacho Vidal. En Nacho Vidal. M'estàs prenent el pèl. No, en sèrio, es veu que fan 100 anys aniran sortint cameos de famosos. I la Colau de Verge Maria. Aquesta sí que seria bona. Sí, la veritat és que estaria molt bé. Has sentit a parlar de lo de Can Fàbregas i el Corte Inglés? No. No saps de què va? Ni idea. Doncs quan t'ho expliqui entendràs per què s'hi diuen capgrossos els de Mataró.